Bona nit, hem tornat avui a parlar dels sil·labetes que estava comentant que faria una actualització amb millores per la endevinalla diària i ja l'he fet i ja ha sortit. Si teniu Android podeu descarregar la versió 2.1 i comentaré una mica aquesta actualització i jugarem una mica a provar de fer l'endevinalla. Suposadament és més fàcil. A veure com va. L'actualització carregarem, tinc aquí el Godot Engine. Té algunes millores com, per exemple, pots desactivar completament el Play Games si no voleu accedir a Play Games. No tindreu accés als leaderboards, però bueno, el podeu activar si voleu. Ara he desactivat la música completament perquè a Twitch sembla que no li agrada la música aquesta, encara que, bueno, que tingui llicència. Parlaré una mica de per què és més senzill el joc o l'endevinalla diària. Hi ha una funció aquí que ha afegit que les paraules que un cop les has desmuntat en peces, en sil·labetes, cop està desmuntada, aquestes peces es poden fer servir en moltes paraules del diccionari. Llavors, aquesta puntuació és més alta si aquesta paraula es pot fer servir en moltes altres paraules del diccionari. No sé si m'explico. Llavors, en comptes de tenir totes les paraules que teníem abans del diccionari i agafar una aleatòriament, que potser era molt difícil, doncs ara el que he fet és que he fet una selecció de 10.000 paraules, bueno, per blocs, o sigui, de 4 blocs, 10.000 paraules, de 5 blocs, 10.000 paraules, i també he afegit ara blocs de 3, paraules de 3 blocs. Hi haurà 10.000 paraules de 3 blocs, en total 30.000 paraules, però no és tot el diccionari que hi havia 161.000 paraules. Bueno, això és una cosa, i després, com que agafo les 10.000 paraules que es poden connectar millor, d'aquesta manera, encara que poden haver paraules difícils de... Bueno, paraules difícils, paraules que no són molt gaire comuns. És fàcil, bueno, és una mica més fàcil trobar-ne la solució perquè es pot connectar millor amb altres paraules. Perquè havia estat explorant l'opció de fer que amb una llista de paraules senzilles i només agafar les paraules més comuns. Però clar, de vegades tu vols trobar una paraula que no és comú però que et fa gràcia, que no sigui molt difícil de fer. Per exemple, l'altre dia tenia diàspora, va sortir diàspora. Diàspora, clar, no és a la llista de les paraules comuns, però és fàcil trobar-la perquè està feta de síl·labes molt senzilles, no? Di, di, as, pora, i aquests blocs es poden connectar molt bé amb altres paraules. Bueno, esperem que amb aquest algoritme el desafiament diari sigui una mica més fàcil, però que continuï sent interessant, que surtin paraules interessants. I per provar-ho, el que farem és que, en comptes de fer la paraula d'avui, faré una mica de trampes aquí i posaré... Bueno, trampes. Posaré una altra inicialització. A veure. No, no, no. Comencem amb això, a veure què passa. Vinga, aquesta ha sortit una de tres blocs. A veure com va això. Persa. Doncs no és persa. I hem descartat aquests blocs. P, R i S. A veure, en tres blocs el que passa és que, clar, com que només hi ha cinc intents, va això molt de pressa, no? I has de provar de fer servir tots els blocs que puguis sense repetir, perquè
si no acabarem de seguida. Vaya. Doncs mira, no és paia, hem descartat tres blocs més. Tinto. Vino tinto. No. Tint. Què és tint? Acció de tenyir. Vore... no sé... Vorei... Vorei... Què és això de vorei? No sé... Sonava d'algo, a veure... Vorei... Ah, de vora... Marge en un terreny, una feixa, etc. Saltant voreis. Vam arribar a la carretera. Vora d'un objecte que quan s'alça atenyent un nivell més alt que la part central. Doncs molt bé. A veure, doncs... Hem fet servir més blocs, però encara no hem trobat res. Nano... no sé, bocat, no sé. Bocada, que tal morro de color diferent de la resta del cap i del cos. S'aplica a un equí. Àtona. Ostres! Ah, guitona. Llàstima. Quan falles la paraula, ara surt aquí a la llista amb l'actualització que he fet, perquè abans no sortia. O sigui que ara es pot consultar. Guitona, però què és això si no surt ni al diccionari? Bueno, hi ha paraules que surten a la llista que tinc del diccionari, que és un diccionari per... un spell checker per comprovar que l'ortografia sigui correcta, però no surten aquí al diccionari de la llengua catalana. Tornem amb una altra paraula. A veure, comencem amb la paraula de 4 blocs. Necessitem aquestes 4 sil·labetes. Espero que sigui una mica més fàcil amb 4 que amb 3. Abella. Mira, ja comencem millor, perquè l'altre dia va semblar molt difícil. Abella, val. Sabem que hi ha una L. Palpar? No ho sé. Palpar. Ah, mira, hem trobat la posició de la L. Bé, no? Anem bé. No hi ha pa, però bueno, hem trobat la posició de la L, és aquí. A veure, saltada. Ostres! N'he dit malament, no? Hi ha ta. Ta, però no és aquí, en aquesta posició. I si comencem amb ta, tal gerani, o... a veure, farem gerani. Bueno, podré geranis. Ah, no puc fer plural. Bueno, posarem aquí la N i la I. A veure, gerani. Ostres, bueno, hem descartat uns quants blocs. Ai, que no hi ha plural, o no sé. Relleu o... relleu. Ostres, tu. Últim intent. A veure què queda. Bi, co, cu, me, mi, ne, ni, qui, s, t, va o vi. Obrim el diccionari i... comença amb talco? Talcos. Podria ser talcos. Que conté talc.
doncs... tal cos. Tal cos! Yeah! Sí, fantàstic. Bueno, he fet una mica de trampa perquè he obert això, però vaja. Crec que és una mica més fàcil que abans. Provarem una última paraula, però... aquest és l'últim mot. A veure com va això. Clar, quan són paraules de 5 blocs és més difícil començar, però un cop comences, com que les paraules són més llargues, és més fàcil de descartar blocs. Llista, però llista són 4. Potser... potser rellista o... no. Allí està. Ostres! Ostres, tu! Ostres, tu, que he trobat 3 blocs. Aquesta paraula era bona. Allí està, com allí està l'exèrcit, no? Posar algú en una llista. PRA. No existeix el diccionari, el PRA. O sigui que ja sabeu. No ho podeu fer perquè no existeix el diccionari. Pescador. Pescador. La R no hi és, però... ostres, mira. La S no és ni aquí ni aquí. No ho sé, és que no veig res. Farem tarannà, encara que... no... ostres, tu. Cagada pasturada. El tarannà, si no sabeu què és, com la personalitat, manera de procedir, personalitat d'una persona. A veure, una paraula molt catalana. Relliscar. Relliscada. Encara que... clar, és que no avancem res amb això, però bueno, potser... ostres! Bueno, no tan malament, no? Relliscar, no hem relliscat tant, perquè ara sabem que... ara sabem que hi ha da també. No... però podria ser detallista? Bueno, posarem detallista a veure si... a veure si acaba en llista. Ostres! Acaba en llista! Nois! Acaba en llista. Està clar, no? Últim intent. Ara, da. Da llista. A veure... si el da és aquí, què podria ser? Vidallista, bodallista, vidallista, gadallista, ho provarem tot. Gidallista, idallista, ladallista... medallista! Medallista, ara ho veig! Oh, sí! Oh, mama! Oh, mama! Give it to me! Oh, mama, oh, papa, medallista. No s'ha trobat cap... però com que medallista no és al diccionari? Bueno, no ho sé. Jo diria que un medallista és el que rep les medalles als Jocs Olímpics. Però no surt al diccionari. Bueno, en el meu diccionari sí que hi és. A veure, Àlex diu... aquel que tiene muchas medallas. En espanyol, él era un medallista, ganava sempre. Deixem aquí. Adeu. Adeu, Iago.